que no serveixi de precedent, però m'agradaria subscriure bàsicament quasi totes les paraules del regidor Pepe González, en aquest cas, amb aquesta aprovació provisional d'aquest pla. Haig de confessar que jo també tinc la sensació que aquest pla bàsicament estava aprovat pel temps que bàsicament que porta això en tramitació. És segurament l'única pega que ens podríem posar tots plegats, tant per la tardança en l'aprovació inicial del pla en el seu moment, com per la tardança en l'informe de cultura del Departament de la Generalitat. Simplement agrair als serveis tècnics municipals, en aquest cas, de la mateixa manera que hi ha vegades que no coincidim bàsicament amb el seu criteri tècnic. En aquest cas, crec que s'ha fet una feina realment important bàsicament de caracterització, preservació de la identitat de tot el nucli antic de Castellar, no només a través de les cartes cromàtiques, sinó a través del paisatge urbà del nucli antic, a través de l'espai públic, etc. Vull dir que crec que és un element que ens ha d'ajudar a preservar bàsicament la identitat, la tradició, la història, els elements patrimonials de Castellar, i com ho ve també el regidor, crec que la Comissió de Patrimoni, que és una de les que penso personalment que millor funciona bàsicament com a element de cooperació entre ciutadania i administració pública de forma altruista, com millor funciona aquí a Castellar, crec que és un element de suport i que ha ajudat bàsicament la redacció i tramitació d'aquest pla. Gràcies.